Nou Barris ha estat sempre sinònim de lluita, comunitat i transformació. Nou Barris és un dels districtes amb més impuls de les lluites i l'organització popular. L'economia social i solidària forma part d'aquest impuls. Per això, des de Cooperativa TV i la Comunalitat Urbana de Nou Barris, us oferim una sèrie d'entrevistes on descobrirem iniciatives que aposten per posar les persones al centre. Civic Energy és la unió de 3 cooperatives que ens trobàvem col·laborant de forma comuna, i al final estàvem oferint un servei d'acompanyament i de serveis de comunitats energètiques. I vam decidir fer una passa endavant i crear un projecte de Civic Energy en el qual el que oferim és un servei integral i acompanyament a comunitats energètiques al final per facilitar les coses i que poguessin trobar una única gent amb el que interactuar, que els pogués oferir tots els serveis a les diferents fases que es poden necessitar. A Civic Energy la conformem Aigüesol Consulting, que és una consultora d'àmbit d'energies renovables i d'enginyeria, Azimut 360, que són experts en fotovoltaica i en àmbit d'energies renovables, i la Mirada Cooperativa, que és especialitzada en assessorament jurídic, comunicacions, institucional i en tot aquest àmbit una mica més participatiu. Al final, la suma d'anar treballant conjuntament i crear aquest projecte, sobretot amb aquesta voluntat que esmentàvem, de facilitar les coses i que amb una única gent es pogués donar tot l'assessorament que pot necessitar una comunitat energètica durant totes les passes del cicle. Comentem que les comunitats dins de l'àmbit de les renovables tenen aquesta perspectiva no només de fer infraestructura, que és l'àmbit renovable, o instal·lacions d'altra índole, l'àmbit energètic, i també té aquest punt comunitari i de suport múltiple que concorda bastant la filosofia i valors que tenim des de Civic. Una comunitat energètica, en el fons, és un grup de persones que s'agrupen per impulsar projectes en l'àmbit energètic i també com a espai de suport mutu en aquest àmbit. És una definició una mica ambigua i, de fet, a nivell normatiu no està del tot concretat, però sovint s'acaba plasmant en que la comunitat energètica escull quins eixos i directius volen tomar, ja sigui instal·lacions fotovoltaiques, ja sigui fer formació en l'àmbit elèctric, de suport mutu a nivell de tinc un problema amb aquest àmbit energètic, com no el podem entomar. Hi ha comunitats energètiques, per exemple, potser l'àmbit més rural, cap a la línia de fer compres conjuntes de pèl·lets o entomar aspectes conjuntament, però sí que sé que s'acostuma a tendir bastant, l'habitual és fer instal·lacions fotovoltaiques comunitàries i que les energies que titularitat sigui de la comunitat energètica, aquesta energia es pugui distribuir i que la comunitat energètica pugui ser un punt on la gent pugui satisfer les seves necessitats energètiques i que sense haver de passar per grans empreses d'oligopoli. La comunitat energètica és un món, i sempre hem defensat, com des de Civic Energy, el fet que cadascuna ha de ser diferent. Ens trobem que hi ha comunitats energètiques que tenen una iniciativa ciutadana, tenim d'altres que estan promogudes per institucions, hi ha d'altres que són més promogudes des del caire empresarial. Hi ha molts tipus, que depèn una mica de quina gent ets, pots participar d'una manera o una altra. La part o l'encant que creiem que tenen és que les comunitats energètiques permeten que tot tipus de gent participin i interactuïn dins d'elles. Si en la teva zona ja n'hi ha una comunitat energètica, doncs el primer que us animem és a sumar-vos a les iniciatives que ja n'hi ha, perquè avui dia ens trobem que hi ha moltes iniciatives precisament que estan engegant i que necessiten que s'hi sumi gent. I per un altre cantó, si al teu entorn no n'hi ha cap comunitat energètica, doncs
el que convidem sempre és que es creï aquest primer grup promotor que li diem, que són un grup de persones interessades, que tampoc no cal que siguin moltes, no? Moltes vegades en petits grups ja ens trobem que potser són 3-4 persones que són les que inicien i ja comencen una mica de bona empenta. I aleshores el tema és trobar aquest primer grup que té aquestes ganes de moure's i els animem que si necessiten ajuda i recolzament en tot aquest primer pas, que sempre és el que és una mica més feixuc, doncs Civic Energy els podem ajudar, no? I crear aquest projecte i anar-lo créixer d'una manera gradual, sostenible i que sigui realment com perquè es pugui quedar durant molt de temps. Doncs actualment treballem per diferents comunitats energètiques, moltes d'elles que ara també han rebut suport, per exemple, d'ajudes com poden ser els Solar Cops, no? I siguin comunitats energètiques que ara estan dins d'aquesta fase d'elaboració dels seus projectes i tal. També estem donant suport a comunitats energètiques que de manera individual ens han vingut a buscar per treballar en diferents fases del seu projecte, que poden ser des de més iniciant, més jurídica, de dinamització, potser també algunes en suport tècnic, en l'elaboració d'aquests projectes, en veure com es volen desenvolupar, veure aquesta viabilitat i també, per exemple, estem treballant en diferents projectes com podrien ser una comunalitat urbana de Nou Barris, on estem donant suport a una comunitat energètica i també estem liderant aquest eix de l'energia per parlar d'energies renovables i de sostenibilitat dins d'aquest projecte. Formem part també dins de l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental, mitjançant la Mira Cooperativa, una de les nostres cooperatives també de la xarxa d'Ateneus cooperatius dins del grup de treball de comunitats energètiques. Anem treballant també a la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya dins del CGI Celcop. També treballem per promoure que no només es promoguin comunitats energètiques, sinó que siguin també amb aquests valors afegits del món cooperatiu i de l'economia social i solidària que defensem. Nosaltres el que estem intentant ara mateix és treballar tant el que dèiem en comunitats energètiques des d'aquesta part potser més ciutadana, també en l'àmbit empresarial per donar-nos aquesta incidència, aquesta importància de les comunitats energètiques i també assessorant a l'administració pública perquè s'impliqui dins d'aquest tipus de projectes i perquè pugui fer-lo realitat. Hem treballat amb ajuntaments, consells comarcals o consorcis. Doncs ens poden trobar a civicenergy.cat, també ens poden trobar a les xarxes socials, que tenim Twitter, tenim Instagram, tenim LinkedIn, tenim Facebook, i per telèfon a la nostra web poden treure el número de telèfon, ens poden escriure per WhatsApp, que ens poden trucar i sense problema. Nosaltres per trobar-nos i per veure.